Bueno, doncs avui toca parlar dels Premis Gaudí. Fa poc més d'unes setmanes van celebrar els Premis de l'Acadèmia del Cinema en català i com a bon esdeveniment, què havia d'haver-hi? Una catifa vermella. Aquell passeig previ a l'entrada del recinte on els convidats llueixen el que haurien de ser uns locazos, els fan unes pics, la gent que ens agrada el mundillo gaudint mirant-les i criticant-les i sobretot imaginant quin seria el locazo que portaríem si poguéssim anar a un esdeveniment com a tal. També serveix per valorar la salut estilística del país i, com era d'imaginar, estem en mort terminal. Havent sigut i sent a mig motor un dels centres més importants de la indústria tèxtil i cuna de molts dissenyadors d'avantguàrdia, sempre s'acaba imposant l'esperit caut, reservat i avorrit de la catalana, i ja n'hi ha prou, o sigui, no puc més. Perquè us feu una idea, normalment qui busca els looks de la catifa vermella molts cops acudeix a la Vogue. Per norma general, cobreixen tots els esdeveniments i festes d'aquest estil i et pengen mogollon de fotografies de tota la catifa vermella, et diuen qui és, de qui va vestit, les joies, tot. Jo vaig anar contenta de mi de veure que hi havia un article que es titulava Premis Gaudí 2022, tota l'alfombra roja. Vaig entrar i vaig trobar un total de 9 fotografies. Trobo fortíssim, és que no els vam importar ni una merda. Menys mal que existeix el Getty Image, crec que es diu així, que allà sí que vaig trobar més suqui, però realment, o sigui, si no t'has tragat com la catifa vermella en directe, que no va ser el meu cas, és molt difícil després voler veure els looks dels convidats perquè no hi ha informació. I ara sí, anem a començar, però abans avisar que això no serà rotllo les típiques enquestes que fa tothom a Instagram de cor sencer, cor trencat per avaluar qui ha acertat i qui no vestint-se a la catifa vermella. Jo només vull destacar la gent que ha anat divertida, que ha anat dramàtica, que ha anat reivindicativa, que trobo que ha aprofitat l'oportunitat d'estar amb una catifa vermella, de tenir unes càmeres davant, de vestir-te d'una forma que pel carrer normalment no n'hi així, d'expressar-se però en la seva totalitat. Coses interessants. Comencem amb les més millors del món mundial, l'Anna Polo i la Maria Rovira / Oye Sherman, les quals van pujar a l'escenari amb un vestit bastant clàssic de gala, res espectacular, anaven boníssimes, còmodes, però, oh sorpresa, van pujar sense talons. Molt bé, perdones que no s'adonen amb aquestes sabates. Sap greu, Que és a xupar-la. Ja tinc una llaga, ja està. Van fer al·lusió a l'infern que és caminar amb unes agulles clavant-se en els teus talons, i em va semblar molt interessant que utilitzessin el seu altaveu per fer veure que l'elegància i la comoditat poden anar perfectament de la mà si ens dona la gana, que no cal ser esclaves d'aquestes sabates. I no sé, ties, moltes gràcies per fer-ho, de veritat. Per l'estil també trobem a la Marta Puntnou, que anava vestida de Shea Miras, o sigui que estava donant suport a la indústria tèxtil catalana, que va optar per un estil 100% ella, però com més dramàtic, aprofitant que era una gala, es va vestir com amb volums, amb moltes capes, tota de negre, que és com molt la seva identitat, i anava amb unes sabates rotllo Dr. Martens, anava còmoda, anava potent, anava dramàtica amb els volums i les capes. Trobo que de veritat era un acert i simplement reflexava el seu vestit elevant-lo uns punts més, ja que era una ocasió especial. Continuem amb la Leticia Dolera, qui va optar per un look bastant dual. Portava una jaqueta, una americana, molt cridanera, amb molt volum, amb un patronatge, o sigui, una construcció molt interessant. Tenia com un fals corsé que tancava la peça. Era tot com bastant dramàtic i cridava molt l'atenció, i això ho va contraposar vestint a sota unes malles ciclistes d'aquestes negres bàsiques que t'arriben per sobre dels genolls i amb unes sabatetes de pitiminí com de purpurina moníssimes, que era com un conjunt super raro de pensar això enganxa d'alguna forma, però sí, no sé, era com divertit i és el que volem. Una altra de les estrelles va ser Samantha Hudson, que és una persona que sap el que vol dir anar a una catifa vermella i
anar de veritat, va optar com per un conjunt de roba interior amb uns arnès, uns talons de mig metre, simplement anava radical, extravagant i performàtica. I simplement és un look que és com, el vull veure espectacle de catifa vermella, gràcies. Una altra convidada que va ocupar espai que es va fer veure va ser la Begoña Vargas, qui va portar un 2 peces d'un color vermell pur, vibrant, preciós, que simplement era un top recte i super senzill, però una faldilla molt llarga, amb molt volum i butxaques, visca les faldilles amb butxaques, que se la veia com fresca, natural, juvenil i molt potent. De veritat, no sé, em va agradar com molt, es veia còmoda i maca. També una altra persona que em va cridar molt l'atenció va ser la Sílvia Abril, que tot i portar un vestit com molt clàssic, no, de patronatge, de forma, era molt senzill, un vestidet amb escot així bastant profund en V baixa, amb mànigues, que això està guai perquè fa fresqueta encara. El que seria un vestit bastant clàssic, però que li donava tot el punx amb un estampat supercridaner, que realment era un estampat negre sobre un fons cru, però era un animal print molt exagerat, molt gran, que cridava l'atenció i simplement trencava per complet amb aquest patronatge que seria com més clàssic. Era com un equilibri molt guai entre sobrietat i personalitat. També m'agradaria destacar 4 dones que, tot i portar un vestit 2 peces clàssic, que de clàssic realment no té res, perquè és bastant difícil encara veure dones portant traje, les catifes vermelles i escapant dels vestits i dels talons, van aconseguir elevar-ho de diferents maneres i aconseguir que fos diferent. La primera és Clara Roquet, que realment portava un traje super senzill, super clàssic, però amb un teixit que trencava per complet i elevava aquest vestit a algo més especial. Era un teixit com de quadres brillant, el feia de festa, de gala, anava còmoda i anava molt maca. També estava la Marta Nieto, que va portar com una granota amb botonadura creuada, amb un color gris i que tenia com unes línies molt finetes amb brilli-brilli. Tot i sent un vestit de línies molt sòbries, molt clàssic, anava elegantíssima i no sé, era com desprenia elegància i saber estar. I vaig trobar que era com, aquí estoy, saps? Ocupant també espai a la catifa vermella d'una forma no tan dramàtica com portant volums i grans vestits, sinó com una línia clàssica però ben portada. També la Neus Ballús, que portava un vestit en negre tipus smoking, portava el coll així com amb un satent més brillant, en si era bastant normal, ja li donava un toc de trencar portant com un fajín, un cinturó més ample que li marcava la silueta i li feia com tenir més volum a les esquenes, una cintura més marcada i després els malucs, però el més guai era el top que portava, que era una mica com rotllo corsé, que em marcava molt el seu escot a tot de pedreria, que era com preciós, semblava com una joia que li embolicava els pits i realment era com un contrast molt guai, que en si el look era molt senzill, però afegint aquest top ja era com trenca del tot i li dona un altre aire més de gala. I per últim la Vinyeta Escobar, que va ser la guanyadora del millor vestuari, que realment anava super senzilla, era un vestit 2 peces on el top sembla rotllo samarreta, o sigui, coll així rodonet i mànigues i una mica crop, i els pantalons eren llargs i fluids, que el guai era el teixit. El teixit era amb un blanc cru, amb flequitos tot ell, que al caminar li donava com un mogollon de mobilitat i anava com lleugera, fresca, juvenil també, tenia com un toc divertit que realment era com... és guai. I a part d'això, poc més. Molt trist tot, la veritat. Però no marxarem sense abans la secció dels senyors. Mohamed Mayai, l'únic que va portar color a la catifa vermella. Fin. De veritat, senyors, sou superavorrits. O sigui, és que no cal que aneu a les catifes vermelles, no passeu, perquè us fan fotos. O sigui, any rere any aneu iguals, de negre, de blau marí, colors foscos, traje 2 peces, que si corbata, que si sense... I ja està, espavileu, sisplau. I ja estaria. Realment us diria que la persona que més risa m'ha fet ha sigut la Núria Bena, que a sobre anava de reportera. I abans de tallar tot això, jo deixo aquí una idea. Per què no junteu actors, directors, convidats en general,
amb els dissenyadors catalans i veiem coses xules, com les restes de catifes vermelles. Molaria molt. I si creieu que m'he deixat algun vestit així guai per comentar, digueu-m'ho. I si esteu super en contra d'alguna de les meves opinions, digueu-m'ho, perquè segur que m'he deixat algun vestit guai, perquè trobar imatges ha sigut com una pesadilla, o sigui, Vogue ens ha ignorat per complet, el Getty Imatges sí que hi havia coses, però bueno, no tot el volum de convidats, i res, que m'he hagut de buscar la vida amb el hashtag Premis Gaudí 2022 per Twitter i Instagram, i poca cosa he vist. Ens veiem a la pròxima!